aquesta proposta d'unificar protocols es va acollir bé, vale? I és una proposta que està molt bé perquè hi ha tres escenaris, no és una proposta molt tancada, perquè al final cada ajuntament té uns esports diferents i una casuística diferent. Comencen ara les competicions, els clubs necessiten, no?, saber si poden començar, si no, i crec que era important arribar a aquest consens i amb aquesta mena de demanda, no?, per tal de tindre unes directrius clares.